Doncs moltes gràcies per venir. Us hem convocat avui en resposta a la reordenació que hi ha hagut al govern municipal. Hem elaborat un comunicat amb un posicionament que us volíem traslladar. Segons el govern municipal, aquest canvi, aquestes modificacions s'han fet en el marc d'aquest pla de la reconstrucció econòmica i social de la ciutat. I, per tant, es tracta de fer una reorganització del Cartipàs a fi de prioritzar totes les accions de govern que vagin encaminades a l'articulació d'aquestes polítiques públiques que ajudin a millorar l'acció de govern en aquestes àrees. En primer lloc, comentar que d'entrada sí que s'han canviat les comissions informatives, que han passat de 3 que hi havia ara a 6. Segons el govern, això respon a una modificació en les àrees de govern i amb la comunicació més àgil en els grups municipals. Nosaltres això des del primer dia vam dir que no podia ser d'una altra manera, o sigui, concentrar tot el contingut i tota la informació i totes les línies d'actuació en 3 àrees, ho consideràvem no era adequat, perquè al final acaben siguent comissions massa llargues que no permeten entrar en el fons de la qüestió tal com toca. Pel que fa a la reorganització del govern, nosaltres hem volgut fer incís en 3 punts molt claus. Aquesta creació d'aquesta regidoria de presidència i qualitat institucional que assumeix el regidor Vedell i que deixa les carteres d'urbanisme i d'ensenyament que estava fins ara unificades en una superregidoria. En primer lloc, el que volem dir és que des del principi no vam trobar mai sentit en aquesta superregidoria. O sigui, les carteres d'ensenyament i la cartera d'urbanisme no tenen res a veure els seus continguts. Llavors, no vam entendre mai per què havien d'anar unificades. En quant a la cartera d'urbanisme en si, el regidor Vedell no ha solucionat el problema que tenim a l'àrea de llicències. Si aquesta reorganització de govern anava encaminada a millorar tota aquella acció que facilités l'acció de govern en el sentit d'articular polítiques que facilitessin la millora econòmica i social de la ciutat, aquesta era una d'elles realment. Per què? Perquè el funcionament d'aquesta àrea de llicències sí que incideix de ple en la recuperació econòmica de la ciutat. Actualment tenim moltes llicències encara per tramitar i això no ha funcionat. Pel que fa a cultura, sobretot, aquesta titularitat de la regidora Pérez Carrasco, entenem que just abans de la celebració de les Santes i amb la situació o no celebració de les Santes, ja veurem què passa, es cessa creant-se aquesta cartera d'adjunta a la regidoria, que sincerament no acabem d'entendre massa, i el regidor Gomar accedeix a aquesta cartera. Aquí entenem que aquí hi ha hagut un problema greu amb el que és la gestió d'aquesta cartera de cultura. Aquí el que s'està fent és amagar-se un fracàs amb tota la gestió de l'organització o no organització de les Santes, de la comunicació que se n'ha fet de les festes. Recordem que venim d'una situació en la qual es va convocar, es va interpel·lar tots els grups municipals per arribar a un consens amb la forma d'afrontar amb la crisi del Covid les Santes d'enguany. Això es va allargar amb unes reunions que fins i tot en algun dels casos el regidor Vedell va pivotar ell, vull dir, directament. I finalment va resultar que van anunciar un Mataró en l'aire sense haver consultat amb nosaltres, sense, pel que estem veient tampoc, sense consultar amb les colles, i ara hi ha aquest cessament que amaguen amb la creació d'aquesta cartera adjunta. Aquí entenem que sobretot el que hi ha és un cessament de la cartera de la senyora Carrasco que pretén emmascarar aquesta falta d'acció o aquesta incapacitat de poder organitzar la festa i de poder consensuar un projecte comú a la ciutat en el tema de cultura, i per l'altra l'aparició del regidor Gomar
pel que sembla, amb una cartera que li pugui donar més visibilitat política, que sembla que és l'interès que pugui haver aquí darrere. Finalment, amb el tema de la seguretat, cap canvi. És sorprenent que, donada la situació extremadament complexa que viu la ciutat amb una important crisi de seguretat, aquest govern no s'hagi plantejat més canvis que el que fer una comissió ad hoc pel tema de la seguretat. Cap canvi en l'estructura d'aquesta àrea, i entenem que bé, que si aquí no hi ha hagut incapacitat per reorientar el desplegament de la policia local, assolir més eficàcia en la lluita contra tot el tema de les usurpacions d'immobles, i bé, doncs aquí en aquest cas no hi ha hagut, no entenem per què no es produeixen més canvis en aquesta àrea. Sembla com si doncs no hi hagués interès per part d'aquest govern municipal d'afrontar d'una vegada per totes aquest problema, de deixar de fer una queixa a les administracions supramunicipals i reivindicacions a estaments legislatius. Està clar que s'han de canviar les lleis, s'ha de canviar la llei de seguretat ciutadana, s'ha de canviar la llei d'enjudiciament criminal, s'ha de canviar el codi penal, s'ha de canviar doncs la llei d'estrangeria, tot això s'ha de canviar. Evidentment, hi han d'haver-hi canvis també en el sistema civil per poder doncs lluitar contra aquestes usurpacions que estan creant tants problemes de convivència veïnal, però l'Ajuntament ha de començar també a reorganitzar-se i a fer iniciatives pròpies doncs per intentar doncs pal·liar aquesta situació tan greu amb els immobles. Una mica de resum, entenem que el govern municipal doncs no hi veiem en aquest canvi una articulació en la millora de polítiques públiques, que és el que ens venen a dir. Més aviat en aquests canvis hi veiem ajustaments improvisats per sortir del pas després d'un any de govern i havent fracassat en certes polítiques públiques, i el que sí que veiem és que amb un govern de 15 regidors no entenem com es concentra tota l'acció de govern amb 4 o 5 persones, que són aquests 4 o 5 barons que s'han anat reorganitzant al final, que són gent amb pes en el partit i són gent que tenen projecció de futur i estan doncs d'alguna manera utilitzant aquestes carteres importants de govern per posicionar-se de cara al futur. Aquí entenem que el govern ha d'assolir els objectius de la millor manera possible. La seva missió ha de ser utilitzar recursos que té a la seva disposició, com dèiem abans, amb el tema de la policia, perquè de la manera més eficient perquè pugui prendre decisions, i s'ha de planificar, s'ha d'organitzar, s'ha de liderar i s'ha de controlar. No tenim gaire clar que aquest govern a un any de mandat estigui assolint doncs aquests objectius.